passem la paraula al Ricard, ens parlarà una miqueta la visió de totes les escoles d'estiu de Catalunya. Em demanem per metà perquè està bé, perquè bueno, fa molta calor i tampoc podríem carregar-nos massa. Doncs gràcies, Montse. Gràcies, companys i companyes. Excel·lentíssim alcalde. Honorable creu de Sant Jordi, perquè ara et som desalçat així, i company amic Jaume, i tots plegats. Bé, és veritat, li comentava a la Montse avui al matí que demà crec que trauran una nota de premsa, perquè aquesta setmana és una setmana molt bona per als moviments de formació pedagògica, sobretot els que fan escoles d'estiu. Les escoles d'estiu són uns petits observatoris que hi ha escampats per tot el territori, que bàsicament apleguen doncs, gent innovadora, gent amb ganes, que dediquen els mesos de juliol de vegades calorosos, de vegades no tant, però en tot cas sempre deixant en segon terme tots els inconvenients climatològics, per donar l'oportunitat d'oferir uns espais de trobada, de reflexió, d'intercanvi, de formació. I enguany jo crec que val la pena fer un parell de comentaris. Ja els he dit a tot arreu on he anat, perquè aquesta setmana vaig voltant, faig molts quilòmetres, però són molt agraïts. Ara vinc de Balaguer i de Lleida, aprofitant aquesta banda d'autovia, però ahir estava Ripoll, abans d'ahir estava Tortosa. I podem dir dues coses. En primer lloc, que s'ha incrementat tant a les escoles d'estiu petites com grans el nombre d'assistents substancialment. Fa tres setmanes que els de Terres de l'Ebre ja van tancar tots els cursos, no podien acceptar més inscripcions. Els de l'àmbit virtual van quedar 1.800 assistents ja fa, inscripcions ja fa quatre setmanes. És a dir, tant les escoles grans com les petites, a Ripoll ahir doncs hi havia com la meitat dels mestres estan a l'escola d'estiu i eren tot plegats un 75, però vol dir quasi bé un 80% més respecte a l'any passat. I molta gent jove. Molta gent jove, que és el reflex de que les plantilles estan creixent les plantilles de primària especialment, però no només, estan creixent amb mestres joves, i molts d'aquests mestres joves consideren que l'espai de formació que ofereixen les escoles d'estiu, que és un espai de formació no institucional, sinó que sorgeix dels mateixos mestres, doncs continua sent vàlida. Algú ha de muntar i organitzar aquests espais de trobada, de reflexió, d'intercanvi, de formació. No? I això, per als que ho fan, jo crec que és una satisfacció, independentment d'altres qüestions de la convocatòria d'enguany, que ja hem comentat doncs, quan n'hem parlat amb el departament. Això és una altra qüestió. En tot cas, l'organització d'aquests espais que són les escoles d'estiu, amb tot el que suposen, doncs han viscut un increment considerable, i a més amb gent jove que no havia anat mai encara a una escola d'estiu. Això per una banda. L'altra, doncs està sortint uns quants temes, no? ja es van detectant que hi ha temes que interessen i que són una mica els nostres temes. No? N'hi ha un que està sobresortint molt, i és el tema de l'educació per competències. L'educació per competències a molts llocs i molts col·lectius, molts centres, l'estan vivint com una oportunitat d'innovar i de plantejar coses realment noves, de vegades recuperant allò del treball per projectes, en fi, no és que ho estiguem inventant tot sempre, però l'oportunitat que dona l'educació per competències en alguns centres ja s'està veient que és una bona oportunitat d'innovació en tots els sentits, en tots, des del mateix, plantejament del treball docent, com l'absoluta necessitat de treballar de manera coordinada, encara que siguin especialitats i àrees diferents, això secundària és evident, però primària també, i el plantejament per competències porta a organitzar els espais, els temps, els horaris, l'agrupació d'alumnes, la mateixa configuració per àrees, a fer-ne uns plantejaments nous, més ajustats potser al que de veritat és l'educació per competències. I quan això un centre s'ho planteja i dona una solució, i està disposat a més a explicar-la i a avaluar-la, això està donant lloc a un moviment innovador interessant que va des de la metodologia fins als materials,
els llibres de text. Hi ha moltíssima gent que està dient això ho hem de replantejar molt precisament perquè no ens serveix, haurà de buscar un altre tipus de material, fins a la mateixa avaluació. Està replantejant coses molt importants del que és estrictament diguem, les nostres eines professionals. No? I lògicament, tot això plantejat en conjunt i en grups doncs dona lloc a idees i experiències molt interessants. Jo això us ho vull destacar, demà ho direm a una altra premsa, aprofitar-nos, això en el que avui celebrem l'acte festiu, institucional, acadèmic, de la 25a edició de l'Escola d'Estiu. Jo, lògicament, doncs, m'afegeixo al vostre goig i a agrair-vos que any rere any esteu mantenint doncs, un espai absolutament necessari. És una modalitat de formació nova, molt genuïnament nostra. L'any 66 es va recuperar el que s'havia fet als anys 30, que és oferir aquests espais, no? Amb raó sensat, però bueno, Lleida van per l'edició 39 i aquí fa la 25a edició, altres fan la 4a edició. No? El dilluns estàvem els adults. L'Escola d'Estiu d'Adults és molt nova, no? I també s'han organitzat per fer una cosa doncs, unitària que serveixi. Bé, això, tal com deien a la presentació dels programes de les escoles d'estiu d'aquest any, doncs, és absolutament necessari. Va molt bé que responguin els mestres que realment tenen ganes de dedicar aquests dies al juliol aquestes activitats, però sobretot s'ha d'agrair als companys i companyes que ho esteu fent possible. Jo vinc del grup organitzador del Maresme des de fa 28 anys, no? I sé que això doncs, porta molta feina, sobretot quan el mes d'octubre estàs acabant la memòria i estàs començant a lligar per l'any següent, perquè si no, no tens doncs, aquestes persones que t'interessa que vinguin i tot plegat. Doncs agrair-vos-ho, manifestar tot el suport, lògicament, de la federació que representem el conjunt de moviments que estem fent això i a més, felicitar-vos. Felicitar-vos perquè hem tingut ocasió últimament, doncs, també de venir a Tàrrega, a dedicar algunes jornades de reflexió en temes importants. D'aquí 4 dies en Jaume i jo estarem al Consell Escolar de Catalunya, al plenari, debatent el dictamen sobre l'avantprojecte de llei d'educació. I l'endemà dimarts tenim convocada una reunió important de la Comissió Seguiment del Pacte Nacional per l'Educació, dedicat pràcticament de manera monogràfica al servei públic educatiu, no? Que sabeu que porta debat i de tant en tant soroll. No s'acabarà el debat del soroll amb el que passarà la setmana que ve, perquè jo crec que les previsions són que a final de mes el govern aprovi el projecte de llei d'educació i el porta al Parlament i, previsiblement, els mesos de la tardor, hi haurà el debat parlamentari. I el debat parlamentari tornarà a haver-hi soroll, tornarà a haver-hi debat amb alguns temes, no necessàriament potser els que considerem més importants, sinó que a vegades són debats de principis, però bé, aquest serà un tema que, igual que ens ha ocupat fins ara, doncs ens ocuparà uns quants mesos. Malgrat tot, malgrat aquests grans temes, doncs hi ha una feina dia a dia que fa possible que els mestres tinguin uns espais de trobada, de reflexió, d'intercanvi, i d'aquí surten moltes vegades doncs, les grans propostes renovadores. No? Sempre la innovació és minoritària, és cosa de grups petits, de persones, però que de manera col·lectiva es proposen tirar endavant, i això és el que fem possible les escoles d'estiu i les activitats dels moviments. Res més, gràcies, moltes felicitats i molts ànims.